El Parcle esperant que començara l'espectacle. José Cuadrado presentava una nit on els grups locals anaven a ser els protagonistes. Balls de tots els estils passarien per l'escenari. Obria el ball esportiu que tenia diferents grups. Estos presentaven el ball llatí i una bachata. Però al llarg de la nit hi hauria més actuacions com la que costaven Carla i Adrián o una samba. És el ball esportiu, però esta escola compta també amb ball social. Bachatangos i balls caribenys són el que presentaven des de l'escola de ball de la Pobla. I este altre ball el feien des de l'escola de dansa Malavisa, una escola de dansa del ventre clàssica i oriental. Raquel Correa acostava esta actuació. L'EMAE també va participar amb els seus grups de dansa. Des de 2006, en què va néixer esta escola, ha anat augmentant les modalitats escèniques i incorporant cada vegada més estils. Ara en són 11 els que la formen i així tenien una xicoteta representació. El ball espanyol i les sevillanes tingueren la part important de les actuacions. El Gitano Errante i Carmen la Cigarrera. I este altre grup presentava una modalitat diferent. Música sí, però mesclada amb moviments marcials. Són l'Associació Cultural Arte Ballana. Practiquen la capoeira i una mostra d'un gran estat físic. Els balls més moderns venien de la mà de l'escola de hip-hop. Els ritmes urbans d'este estil que té seguidors des de ben menuts. Tenen 5 anys i són els més xicotells d'una escola que té molts grups. En total, 4 conjunts que passarien per l'escenari en diferents torns. I acabaven Elles, el grup de joves que participen en diferents competicions oficials. I balls urbans era també el que presentava esta altra escola, Flydance. Així es fan diferents especialitats com l'aeròbic o el hip-hop. Este és el grup Runaway. I estos altres són els professors de l'escola, Vanessa i Rafa, amb la cançó Someone Like You. Un espectacle escènic que va permetre disfrutar de molts estils de balls, tots ells amb una característica compartida, que es poden aprendre a les diferents escoles escèniques de la Pobla.